sisplau. Mireu, que me podeu ajudar a portar aquest armari a l'aula oberta? Clar que sí, profe. Molt bé, doncs ens veiem allà, val? Vaig a buscar les claus per poder tancar. Vale. Vinga. En sèrio? Què esteu fent amb aquest armari? Hem de portar aquest armari a l'aula oberta. Sí, però és impossible, no es mou gens ni mica. Espereu, no recordeu el que va dir la profe sobre la fricció? No, no. Què va dir? La fricció depèn del tipus de superfície en el qual es dona el moviment. En aquest cas, hi ha el punt de l'armari, la superfície del terra i les vostres sabates. No podem canviar ni el terra ni l'armari, però sí podem augmentar la fricció de les vostres sabates. A veure, ensenyem-me les soles de les vostres sabates. Com? No ho he entès? Que li ensenyi les soles de les vostres sabates, que segur que són completament llises. Ah, val. Sí, són molt llisses. Mireu. Aquí hi ha la superfície del terra i aquí està l'armari. Sempre que fas una força en un sentit, l'objecte torna la mateixa força en el sentit contrari. Recordeu la tercera llei de Newton d'acció i reacció. Llavors, com que les dues forces són iguals, s'anul·len. Doncs la força de fregament sempre va al sentit contrari del moviment, però en el cas dels vostres peus va a direcció cap a l'armari. Doncs el que està passant ara és que el fregament dels vostres peus és més petit que el fregament de l'armari i per això no s'està movent. Però el que hauria de passar és que el fregament dels vostres peus sigui més gran que el fregament de l'armari, per tant, sí es mourà. Així doncs, vos teniu que canviar les sabates per una de menys llisses per a poder-lo moure. Simplificant. Ah, d'acord. Podem demanar ajuda al company de la classe. No cal, ja podem soles. Segur? És molt de pes per a nosaltres. Jo demanaria ajuda a algú de la classe. Que no cal, de veritat. Sí que podem. Anem a buscar unes bones sabates. Vinga, som-hi. A veure si podem anar. Ara sí. En la força dels nos! Si no